The Hator Beach Club, el teu xiringuito a la platja de Mataró. Aquest estiu vine a relaxar-te i a gaudir de la platja amb nosaltres. Tapes, entrepans de tot tipus, smoothies, gelats i tot el que vulguis. Per la nit vine a prendre una copa amb nosaltres. Tots els dimecres a la nit et farem riure amb els millors monologuistes del país. Recorda, aquest estiu vine a gaudir de la platja i de les nits. El The Hator Beach Club, a la platja del Varador, mòdul E1, a Mataró.